A Catalunya cada setmana es distribueixen prop de 45 milions de bosses de plàstic. Fem ús d'una bossa de plàstic per un temps no superior als 15 minuts de mitjana. Aquesta mateixa bossa trigarà aproximadament 500 anys en descomposar-se. La prevenció dels residus és una de les maneres més efectives per a vetllar per la conservació del medi ambient. En aquest sentit, fa temps que botigues i empreses que fan un ús continu de les bosses de plàstic apliquen mesures per a reduir-ne el consum. Una d'aquestes empreses és la cadena Bonpreu, que va marcar-se l'objectiu de disminuir el consum de bosses de plàstic oferint diferents alternatives als seus clients, des de caixes de cartró de gran capacitat a bosses de material biodegradable o a la promoció d'altres bosses de material que permeten una llarga durada i fins i tot amb incentius econòmics. Així, els clients de Bonpreu han pogut anar coneixent diverses solucions per substituir la bossa de plàstic tradicional. David Pou de Vida, responsable de comunicació de la cadena Bonpreu, explica els resultats obtinguts amb aquesta campanya. Aquesta campanya, que té ja un any de vida, ha tingut uns resultats excel·lents perquè hem superat de llarg aquell resultat del 20% que ens havíem plantejat d'inici, assolint una reducció de més de 17 milions de les bosses de plàstic que havíem donat durant el 2007. Per tant, això vol dir que prop d'un 40% de reducció hi ha hagut després d'un any de durada d'aquesta primera campanya per la reducció de bosses de plàstic. Una de les entitats que treballa amb l'objectiu de fomentar el consum responsable és la Fundació Catalana de Prevenció de Residus. La Fundació promou projectes de recerca, propostes legislatives i altres accions dins l'àmbit català per tal de crear i consolidar una cultura de reutilització i aprofitament dels residus, tant en els hàbits dels consumidors com en les pràctiques empresarials. Nosaltres considerem que si tenim en compte la nostra bossa d'escombraries, després de la fracció orgànica, les restes de menjar, els envasos són la segona fracció que està creixent. I tots els consumidors són conscients que molts d'aquests envasos són sovint innecessaris. De fet, quan arribem a casa i traiem la compra, ens trobem amb una muntanya d'envasos de plàstic de sobreempaquetatge que li diem, que amb l'aplicació d'unes altres dinàmiques o ecodisseny o bones pràctiques de consum reduiria molt aquest impacte. En una societat on el consum de béns i serveis es produeix a gran escala, conceptes com la reducció, la reutilització o el consum responsable són imprescindibles. Seguint les indicacions i iniciatives d'organismes com la Fundació Catalana de Prevenció de Residus i empreses sensibilitzades en aquests temes, es contribueix efectivament a la prevenció de residus i a la conservació del medi ambient.